Bona tarda a tothom i gràcies per haver vingut. Fa 2 anys, un grup de persones, moltes veníem del món associatiu, vam començar el que tothom coneix com un llarg viatge. Vam començar aquest projecte amb la intenció de treballar per Roses, de fer de Roses una vila millor. Ara estem al mig de la legislatura, ja fa 2 anys que estem treballant, i és el moment de fer balanç, és el moment de reflexionar i de mirar endavant, de pensar quines són les línies de futur per les que volem treballar. Són moltes les persones que han ajudat amb aquest projecte. Avui en parlaran unes quantes, però realment hi ha molta gent darrere. Volem, doncs, donar gràcies a totes aquestes persones, tot i que avui no hi siguin presents o avui no parlin. Des d'Esquerra creiem que és molt important que la gent, que els ciutadans puguin fer de Roses el seu poble. Creiem que la gent ha d'opinar. Creiem que la gent ha de participar activament. És per això que començarem parlant de participació ciutadana. Els primers que començaran seran l'Albert i la Cesca. Bona tarda a tots. Us parlarem una mica d'audiències públiques. Durant la campanya ens vam marcar el compromís que si governàvem rendiríem comptes davant del poble, amb periodicitat, de tota la feina feta. I com que no vam ser escollits per governar en aquesta vila, ho fem des de l'oposició. Com tots sabeu, a dia d'avui hem realitzat 5 informatives públiques, de la nostra feina feta fins ara. Algunes d'elles les heu pogut seguir en directe des del nostre Facebook. Us animem a participar-hi tots. Fins i tot, a vegades, hem estat font d'informació d'esdeveniments que han passat al poble. En aquestes audiències públiques s'ha informat de moltes coses que el govern a vegades no ha dit o a vegades no ha informat amb tota la certesa. També veiem com a vegades el govern actua a la defensiva i intenta confondre el ciutadà, expressant una opinió i no un fet. Nosaltres intentem sempre actuar amb la major imparcialitat. Intentem que l'Ajuntament sigui transparent en parets de vida. Si assistiu a les nostres informatives, no dubteu en preguntar qualsevol tema que us vingui de gust, ja que no tenim cap por en respondre les preguntes en directe, per molt conflictives punyents que siguin. Tot i això, si no tenim la informació, us ho comunicarem en posterior. Seguirem fent aquestes informatives, seguirem fiscalitzant el govern, seguirem explicant els nostres avenços, seguirem indignant-nos i reaccionant davant les injustícies que vinguin de l'Ajuntament. De fet, era Stefan Hessel que a l'assaig del 2010 deia «Indigneu-vos». I doncs això és el motiu principal pel qual avui ens trobem aquí. En una democràcia tan escassa com la que tenim avui en dia, cal recolzar totes les eines d'empoderament ciutadà que tenim a l'abast. La intenció és primària, és bàsica i evident. Agafar un rol actiu en les decisions que la ciutat de Roses pren. És per això que des d'Esquerra Republicana s'han recolzat els consells sectorials, creats en el mandat de 2011-2015. Tot i així, cal fer una crítica al seu funcionament. Aquests només es reuneixen cada 6 mesos i no fan seguiment de les decisions preses o les accions realitzades. Cal, per tant, demanar als consells que es reuneixin més sovint, que tinguin una repercussió real de la nostra opinió, l'opinió dels ciutadans de Roses, i d'aquesta manera nosaltres siguem un element més actiu del poble. És per això que cal fomentar també les consultes ciutadanes a l'hora de tractar els temes més importants. I al cap i a la fi el que vol Roses i l'Esquerra Republicana de Roses és generar debat entre nosaltres. Tot parlant de participació ciutadana, des d'Esquerra de Roses sempre hem apostat per la participació dels ciutadans en coses importants com els pressupostos o conèixer els serveis municipals i les seves empreses públiques. De tot és sabut que nosaltres, si algun dia governem, volem fer uns pressupostos participatius reals, com portaven en el programa de les eleccions passades, i volem la màxima transparència en les empreses municipals. El 2016 vam donar un vot negatiu als pressupostos, degut a que no estaven creats mitjançant el sistema de participació ciutadana. I a sobre van tenir la barra d'enxufar 6 càrrecs del PDeCAT, antiga Convergència, PSC i PP, a les empreses municipals del poble, a canvi d'obtenir un suport en la votació d'aquests pressupostos. Una cosa que ens sembla vergonyosa. Varen vendre uns pressupostos municipals a canvi d'un sou i representació a les empreses municipals. Pel que fa al 2017, ens van abstenir perquè s'incorporava una partida minsa per realitzar uns pressupostos participatius. Pocs diners i funcionament millorable. Però reconeixem que és un primer pas, que facilitarà les coses en un futur, per poder-ho fer com Déu mana, uns pressupostos fets pel poble i per al poble. Al final, estem aquí per ser útils, intentar aconseguir petits avenços per tenir una mica de feina feta per quan governem. I fem canvis més profuns, per ser fiscalitzadors, explicar a la gent les marranades que fan, pròpies de la tradició paranista.
Coses que, si ens heu seguit, algunes ja us hem explicat i d'altres que vindran, ja que aquesta tradició de el poble és meu i faig el que vull, cas de les escoles nàutiques, per exemple, encara segueix ben arrelada. Seguirem fiscalitzant. És per això que cal saber l'opinió del poble, nosaltres, i és per això que és tan important. El que podem aconseguir a través de parlar entre nosaltres és bàsicament empoderar. I, al final, acabarà sent una eina que qualsevol poble necessita per tal de construir un teixit social, associatiu i fort. Per empoderar-nos, afortunadament comença aquí i ara. Els moviments socials han sigut capaços d'aconseguir grans coses, com ho pot ser la PA a Barcelona o Òmnium Cultural a nivell dels països catalans. Nosaltres podem i hem de transformar la nostra opinió en una demanda organitzada, que pugui influir en les institucions i d'aquesta manera millorar encara més el poble. Finalment hem de discrepar quan no n'estem d'acord i donar la nostra opinió. Hem de demanar a l'Ajuntament que fomenti aquest teixit, en comptes d'impossibilitar-lo. Indignem-nos quan sigui necessari i llavors aconseguirem millorar-los. Moltes gràcies. Million miles away, your signal in the distance, to whom it may concern. I think I lost my way, getting good at starting over every time that I return. Learning to walk again, I believe I've waited long enough. Where do I begin? Learning to talk again. Can't you see I've waited long enough? Where do I que estem a l'Ajuntament, i també abans en campanya ho vam demostrar, un dels temes que més ens ha preocupat i en el que més hem incidit és en la recuperació del patrimoni històric, del ric patrimoni històric que tenim a la nostra ciutat. I creiem que és un tema molt important perquè aquest patrimoni històric considerem que ha de ser una eina amb la qual una eina que serveixi a Roses com una font, que serveixi com una font de riquesa i també com un element identitari per tots els rosins i per tota la gent que viu aquí i que ens estimem la ciutat. Des de l'oposició, evidentment, treballant en aquest sentit i en tots els altres, se'ns fa una miqueta difícil, però sí que hem aconseguit posar aquest tema dintre l'agenda municipal. I ho hem aconseguit presentant diferents mocions. Hem presentat una moció per recuperar el patrimoni geològic de la zona del parc i també una altra per recuperar, per exemple, el patrimoni de l'antiga cooperativa agrícola.
Sí, perquè per saber on hem d'arribar, primer cal que tinguem en compte d'allà on venim. Per tant, que Sant Roses no sempre ha sigut una destinació turística. Habitualment tendim a pensar que més enllà del turisme la ciutat viu de la pesca, però el cert és que tradicionalment els rosins també s'han dedicat al cultiu de la vinya i l'olivera. Per això creiem que hem de posar en valor tot això que acabo de dir, perquè al final també forma part de la nostra identitat com a rosins. D'aquesta mateixa manera, creiem que cal dinamitzar el nostre casc antic, per exemple, la creació d'una ruta que integri els diferents punts d'interès de la nostra ciutat, que pugui ser l'església, el barri dels pescadors o els diferents edificis modernistes que tenim aquí al voltant. Però perquè aquesta ruta funcioni, hauríem de tenir una aplicació, i és un tema amb el que ja anem tard. És una aplicació, crec jo, creiem nosaltres, que és una aplicació en la que s'inclogui això, doncs, rutes que puguin fer el municipi, horaris dels diferents elements patrimonials, negocis o informació sobre els negocis que tenim a la ciutat, i hauria de ser una eina que servís tant pels visitants que venen a conèixer la nostra ciutat, com també per la gent de Roses. Clar que per fer una cosa així o per tenir una aplicació que realment funcioni, també hauríem de millorar la connectivitat, tenir una bona xarxa wifi, poder ser una xarxa wifi que abarqués tot el municipi, o si més no, com a mínim millorar-la. I què necessitem per millorar-la? Doncs una fibra òptica, bàsicament la fibra òptica. I en aquest sentit hem presentat una moció a l'Ajuntament instant al govern perquè treballi atraient inversions, buscant empreses que instal·lin la fibra òptica aquí a Roses, perquè amb això també anem molt tard. I saps amb què més anem tard? Amb la recuperació de la memòria històrica. Amb l'entrada del nostre grup polític a l'Ajuntament hem aconseguit revocar el títol de fill predilecte que ostentava el dictador Primo de Rivera des del 1926, o sigui, gairebé un segle després. També ha sigut el nostre grup que ha proposat penjar a la sala de premsa de l'Ajuntament les fotografies dels diferents presidents que ha tingut la Generalitat en època contemporània, ja que actualment només hi són els de l'època Pujol i posterior. D'aquesta manera, reafirmem la nostra voluntat d'enllaçar-nos, d'estar al costat de les institucions catalanes, més enllà també, evidentment, de la nostra identitat com a catalans. També ha sigut el nostre grup polític que ha posat el seu gra de sorra perquè s'anul·lés els judicis sumaríssims a lluís companys. És una reivindicació que el partit polític ve fent durant molt de temps. Amb tot això, el que vull dir és que hem d'agafar el nostre passat i aplicar els elements capdavanters que tenim al nostre present i llavors, només així, podem garantir el nostre futur. Moltes gràcies. If I had 1,000 tongues. Avui en dia podem afirmar, sense por equivocar-nos, que l'educació travessa els murs de l'escola i s'estén a tota la ciutat, impregnant els seus barris, espais públics i institucions. Constatem objectivament, però, que a les ciutats persisteixen encara nombrosos fenòmens i factors deseducadors. Conscients d'aquests desafiaments i reptes amb els quals hem de fer front, ens comprometem amb convicció i voluntat a contrarrestar aquests fenòmens regressius, proposant un model polític de ciutat que situa les persones al centre de les nostres prioritats i que, partint de l'educació, dona coherència, dinamisme i sentit a la nostra acció, com a eina de transformació social, de cohesió i de respecte mutu. Les ciutats educadores treballem perquè l'educació sigui eix transversal de totes les polítiques locals, reforçant el potencial educador de les actuacions i programes de salut, medi ambient, urbanisme, mobilitat, cultura, esport, etc. Treballem per democratitzar l'accés a tots els béns de la ciutat, perquè cada un dels seus espais sigui font d'educació i perquè totes les persones puguin viure, gaudir i emancipar-se, aprofitant al màxim les oportunitats que la ciutat ofereix per assolir les seves expectatives amb una actitud cívica i democràtica. Una ciutat respectuosa amb el medi ambient i que dialoga amb les ciutats i àrees rurals que l'envolten. Apostem per una democràcia participativa sumant les propostes i l'esforç de la societat civil per construir junts ciutats millors, que no deixin a cap persona al marge. Per aconseguir aquest objectiu ambiciós, ens comprometem amb l'educació ciutadana i amb l'establiment dels mecanismes necessaris per elaborar, implementar i avaluar les polítiques públiques comptant amb la participació d'una ciutadania activa,
dotada d'esperit crític, compromesa i corresponsable. Bona nit a tothom. Tal com hem pogut escoltar en aquest vídeo, la importància d'una ciutat educadora té a veure en educar en la convivència. A Roses, la nostra ciutat, hi vivim diferents persones de diferents països i diferents regions. Viure, que no és conviure, ja que hi ha una manca de cohesió. És per això que pensem que cal potenciar aquests lligams, que cal fer activitats dinàmiques de la convivència, de crear espais per compartir, per trencar barreres i trencar les discriminacions. Al grup d'Esquerra Roses pensem que hi ha una diversitat ben gestionada és la clau per a una bona cohesió. Volem una ciutat per tots i per a tots, capaç de satisfer les nostres necessitats. Una ciutat que cuidi a la nostra gent. Una bona experiència per compartir i per fomentar aquesta cohesió en la qual he pogut participar ha estat el de ser voluntària per la llengua, ja que he pogut conèixer gent de diferents regions i hem acabat sent bones amigues. Aquesta experiència que dius, Fanny, em fa pensar en una que vaig participar jo mateix, també a Girona, que és el projecte Rossinyol. En aquest projecte, estudiants d'universitat podíem tenir relació amb alumnes d'escoles nouvinguts. Llavors, una de les funcions principals era poder-los ensenyar la llengua catalana, en aquest cas, però també ensenyar-los la ciutat a la qual viuran la resta de la seva vida, no? Anant bé. Llavors, això és important perquè el que s'ha de crear és una identitat de ciutat, perquè la ciutat, com molt bé hem pogut escoltar, ha de ser un espai educador, un espai en el qual els seus carrers, les seves places, els parcs infantils eduquin per si mateixos, que hi hagi sobretot seguretat, que no ens trobem les barreres arquitectòniques que encara hi ha presents a la ciutat de Roses. I també, per exemple, que els parcs infantils siguin al màxim de segurs perquè els nens i nenes, quan juguen, puguin jugar tranquils sense perill que els cotxes els hi puguin fer mal o altres perills que es poden trobar. Tots aquests espais serveixen també perquè hi hagi trobades entre les persones, perquè els veïns i les veïnes es trobin en aquests espais, en aquests carrers, en aquestes places i allà comencin noves relacions i comenci una nova cohesió entre aquests ciutadans. És per això que hem de defensar tots els col·lectius i moltes vegades el que ens hem trobat és que hi ha molts de problemes relacionats amb la rumorologia. Tal com diu Gerard, els rumors i les llegendes urbanes distorsionen moltíssim la realitat. Nosaltres creiem que tots els ciutadans tenim dret al dret d'un tracte equitatiu. És per això que Esquerra Roses hem demanat en reiterades ocasions que es facin públiques les dades reals sobre els ajuts tant econòmics com materials per acabar els prejudicis i aquests rumors que tan mal fan. Des dels serveis socials de l'Ajuntament fan una molt bona tasca, ja que filtren tota aquesta informació i donen les ajudes amb un criteri i una coherència que és real per a les persones i les famílies que realment ho necessiten. Crec que és bo puntualitzar que els forasters deixen de ser-ho un cop se'ls deixa de tractar com a tals. Perquè hem anat defensant, i volem seguir-ho fent durant aquests 2 anys que queden, doncs, tots els diversos col·lectius que poden patir algun tipus de discriminació o algun tipus de diferència, per petita que sigui. Llavors, per això, durant aquests 2 anys hem anat presentant diferents mocions, des del principi, des que va començar la legislatura, per defensar els drets dels col·lectius com el LGTBI. Hem defensat mocions per parlar de mobilitat, per parlar de dificultats a l'hora de mobilitat en els carrers i la circulació de Roses i, per exemple, posar l'accent en un col·lectiu que moltes vegades passa desapercebut, però que són les mares, les dones embarassades i les mares o pares amb els nadons acabats de néixer, que tenen moltes dificultats per poder aparcar, per poder obrir el cotxe, poder desplaçar-se amb el cotxet, etc. També hem posat sobre la taula la moció sobre agressions sexistes en les festivitats, com poden ser la del Carnaval o les barraques, les barraques de Roses, per defensar la igualtat de gènere en tots aquests sentits.
I, per cert, comentar que Roses és l'única ciutat de Catalunya que no s'ha aprovat aquesta moció perquè tan sols ens van deixar debatre-la. Nosaltres ho seguirem intentant i seguirem intentant defensant aquesta moció com defensant tots aquests col·lectius que hem dit i tota la resta de ciutadans que habiten a Roses i que formen part de Roses i per tant són rosins. Moltes gràcies. Guaiteu, nens, us explicaré una mica el que és la meva vida. Jo em dic Emilio, molts ja ho sabeu, perquè allà tinc la neta i tinc el net. I vaig néixer fa molts anys, a l'any 1945. I a aquella època, doncs, a les cases menjàvem del que collíem a casa. Teníem horts, teníem un olivar com aquest, el meu pare i el meu avi anaven a pescar, menjàvem el peix que portaven de la pesca, i veníem a collir olives i fèiem oli, o veníem a collir tomates, teníem patates, teníem enciam i moltes coses més. I d'això vivíem més que de res, perquè de diners no n'hi havia. També anàvem a les botigues per comprar i compràvem les coses a granel. O bé, per exemple, la xocolata, en deien una presa, que era un tallet petit, i ho teníem que comprar d'aquesta manera. O anàvem a comprar el sucre, i en vez de comprar un paquet, compràvem 100 grams de sucre o 100 grams de mongetes o de cigrons i coses així. Compràvem d'aquesta manera. El meu pare era pescador i se tenia que aixecar a les 5 del matí per anar a treballar, per anar a pescar i per així poder portar peix que el venien a la plaça i feien algun diner, guanyaven algun diner d'aquesta manera. A l'hivern, llavors no hi havia calefacció com hi ha ara. Ni tan sols hi havia estufes. Fèiem foc, fèiem una llar de foc, fèiem foc i ens escalfàvem amb aquell foc. O bé un braser, una cosa que se'n deia un braser, que era fet de carbó, feien amb carbó i fèiem foc i ens escalfàvem amb això. Que feia molt de fred llavors, Feia més fred que no pas la que fa ara. I nevava. Vosaltres heu vist nevar? No. Doncs jo sí. Quan jo era petit com vosaltres, aquí a Roses nevava. A vegades, no sempre, però hi havia moltes vegades i feia molta fred i ens escalfàvem a casa d'aquesta manera. Quan jo era petit, doncs, guanyar-se la vida era molt complicat. I quan nosaltres siguem grans, com ens guanyarem la vida? Bona nit a tothom. Ara mirant el vídeo tan emotiu d'Emilio amb els nens, pensava que és essencial defensar un projecte de societat sostenible, defensant polítiques ambientals de qualitat per aconseguir veritables reptes de futur. Jo crec que el nostre gran compromís polític és, sense cap mena de dubte, crear mecanismes per a revertir situacions complexes a través d'accions senzilles però significatives. Què hem fet fins ara nosaltres per fer de Roses una ciutat sosteniblement més sostenible? Bé, vam presentar la moció per incorporar a la web municipal l'aplicació de la xarxa de compartir cotxes. La moció per a fomentar i impulsar el consum d'energia verda. La moció per instal·lar minideixalleries a punts estratègics de la vida. I vam aconseguir incorporar als pressupostos del 2016 l'instal·lació de la caldera de biomassa per abastir la zona de la piscina i del pavelló municipal. Per tant, a través d'aquestes mocions nosaltres volem donar a la gent del nostre municipi una alternativa al consum tradicional i que el medi ambient rebi el menor impacte possible, fomentant el consum d'energies de fonts renovables, practicant la mobilitat sostenible i fomentant la cultura del reciclatge. Jo ara us vull parlar d'un tema que moltes vegades no parem prou atenció, com són els serveis públics. Per què són importants? Bàsicament per dues coses. La primera, perquè ens afecta el dia a dia de tots nosaltres. I perquè s'hi destinen cada any més de 10 milions d'euros. És a dir, representa més d'una quarta part del pressupost municipal. Per aquests dos motius, des d'Esquerra Republicana Roses, creiem que la gestió dels serveis públics ha de garantir la qualitat i l'eficiència, la sostenibilitat econòmica,
ambiental i social. La proximitat i accessibilitat a tots els ciutadans i, sobretot, no ens ha d'hipotecar el futur. Durant aquests últims anys, a Roses s'han privatitzat diferents serveis. El servei de la grua, la zona blava, el servei de manteniment del clavegueram i s'ha continuat privatitzant el servei de subministrament d'aigua. Aquests dos últims s'han externalitzat a una empresa privada fins l'any 2030. Actualment, però, ens trobem en un moment clau que afecta els serveis que presta Roses Net. Servei de recollida de residus, neteja viària, entre altres. Ja que a finals d'aquest any finalitza el contracte que té l'empresa amb l'Ajuntament. En aquest moment nosaltres no hem volgut deixar passar l'oportunitat i a finals de l'any 2016 vam presentar una moció per tal que es creés una taula de debat per estudiar amb transparència, amb participació i amb proximitat quin ha de ser el millor model de gestió d'aquests serveis. Creiem que els models de gestió de serveis públics diferents a la privatització són possibles. Com també és possible que una ciutat que vol mirar cap al futur i que vol donar aquesta clara imatge de societat del segle XXI, defensi sempre el benestar dels animals. I dic això perquè un dels primers debats que vam impulsar quan vam entrar a l'Ajuntament va ser precisament el de les festes amb o sense animals. Bé, nosaltres, el nostre partit, defensava, òbviament, una consulta ciutadana i, com ho acaba d'explicar molt bé la Cesca, era el moment precís per aplicar mecanismes d'empoderament ciutadà, amb el qual el ciutadà del nostre municipi podia influir de forma més directa en la governança de la nostra vida. Bé, no es va fer així, es va aprovar a través d'una moció, la qual nosaltres vam votar a favor, evidentment, i ara mateix Roses és ciutat amiga dels animals. Bé, però jo crec que hem d'anar molt més enllà. No ens podem quedar aquí. Per tant, jo crec que hem de continuar lluitant per la instal·lació dels pipicans, per exemple, per aconseguir una platja on anar a banyar-se amb els gossos, continuar defensant unes ordenances justes per a la tinença d'animals i, sobretot, donar molt de suport a totes les entitats que treballen per resoldre els problemes que tenen els col·lectius que tenim aquí d'animals en la nostra vida. Per tant, com veieu, encara queda molt per fer. A més, com ja sabeu, Roses està situada entre dos parcs naturals de valor incalculable, els aiguamolls de l'Empordà i el Parc Natural del Cap de Creus. En aquests parcs podem veure aus procedents d'Europa i Àfrica. Trobem plantes úniques que només trobem aquí, fons marins que alberguen milers d'espècies animals, algues, coral vermell i fins i tot és possible arribar a albirar balenes i dofins. Tot això sense perdre de vista el ric patrimoni històric que aquests espais ens ofereixen. També hi ha un tret característic a Roses que el fa únic en el món, el seu patrimoni geològic, com ja he fet referència abans d'ell. Venen estudiants i doctors de les universitats més prestigioses del món, com Harvard, a contemplar i estudiar el brocam que hi ha a sota la carretera del Far. Aquest és un indret singular perquè permet estudiar unes estructures geològiques de granit il·lustratives, úniques i de fàcil accés. Per aquest motiu, i per tal de potenciar aquest espai, a finals de l'any 2015 vam presentar una moció per recuperar el projecte per rehabilitar i donar a conèixer aquest patrimoni geològic tan singular. Des d'Esquerra Roses treballem per impulsar i posar en valor tots aquells elements que donen genuïtat, singularitat i que fan que el nostre poble sigui únic. El nostre patrimoni l'hem de conèixer per valorar-lo i l'hem de preservar per gaudir-lo. Gràcies per escoltar. Bé, i ara em toca donar pas a una persona que durant aquests 2 anys de legislatura ha estat al peu del canó, lluitant de manera constant per a la millora del nostre municipi, defensant els drets bàsics dels nostres ciutadans, fomentant una nova política, aquella que va de la mà de la ètica i de la transparència, i demostrant que la gent d'Esquerra Republicana està a l'alçada per a tirar endavant aquestes Roses que tant estimem. Tothom que el coneix sap
que el seu màxim compromís és desenvolupar un projecte polític basat en el diàleg, el debat i la total entesa entre tots els que volem viure en una Roses emprenedora, moderna i plena d'oportunitats. En resum, ell porta el timó d'aquest vaixell, sobre el qual tots nosaltres vam pujar fa una mica més de 2 anys per començar un llarg viatge en busca d'una Roses cohesionada i participativa. Ara estem a mig camí. Tenim les maletes plenes d'il·lusions, perquè sabem que tenim el vent a favor i un gran capità. Amb tots vosaltres, en Joan Blanc. Bé, moltes gràcies a tothom. Primer de tot, m'agradaria, perquè posar totes les cartes sobre la taula, ara segur que les paraules de la Vero us han semblat molt maques, però que sapigueu que això que estic a l'alçada anava en segones i era una punyalada que m'ha deixat anar aquí com qui no vol la cosa. Bé, primer de tot, com deia, moltes gràcies per ser tots avui aquí a celebrar un dia tan important. I ara, mentre escoltava tots els companys que m'han precedit, és inevitable que mantingués una certa sensació de nostàlgia. Nostàlgia, perquè tot i que avui som aquí per celebrar els 2 anys de mandat, el camí que ens ha portat fins aquí comença molt abans. Segurament comença, per ser justos, fa 28 anys, quan es va fundar aquesta secció local. Però també probablement la part que tots plegats tenim més recent és la part més contemporània, que comença el 2009 amb la presidència d'en Carles Trias i sobretot a partir del 2013, que és quan l'actual equip de coordinació, que tinc la sort de poder presidir, doncs ens van posar al capdavant d'aquest projecte. I deia nostàlgia que em venia sobretot d'aquella època, d'aquell 2013, en què un grup de gent molt diversa, alguns dels quals ja venien de la militància política, altres en canvi venien del món associatiu, de les entitats, del teixit, per tant, del cor mateix, de l'essència mateix de la societat, i tots plegats teníem una sèrie de coses en comú. Una cosa en comú que teníem era que crèiem que vivíem en una ciutat que tenia coses que eren francament millorables. I l'altra cosa que teníem en comú era que crèiem que molt o poc tots plegats podíem col·laborar d'alguna manera a fer que totes aquestes coses milloressin. Per tant, la decisió que vam prendre va ser la que pensàvem que era la més honesta i més efectiva. Que era dir, prepararem un model, un projecte de ciutat i treballarem perquè la gent confiï en nosaltres per tal de poder-lo implementar. I tot això ho farem a través d'una candidatura a les eleccions. Però si vam fer això va ser perquè tenim una sèrie de coses molt clares. La primera, i això és molt important, si nosaltres ho fèiem era per fer-ho de veritat, perquè si una cosa ens caracteritza és que no som gent de fer les coses a mitges. I per tant nosaltres si ho fèiem no havíem de ser ni la crossa, ni la rentada de cara, ni l'eina per renovar el projecte que durant 30 anys havia governat la ciutat. Si ho fèiem era per fer una cosa nova, i anar a totes, i guanyar, i ser nosaltres qui lideréssim un nou projecte que portés a un nou model de ciutat. I aquest principi era absolutament fonamental. I l'altra cosa que teníem clara també era totes les dificultats que ens trobaríem per davant. Perquè si ho fèiem havia de ser sobre el perfecte coneixement de què fèiem i com ho havíem de fer. I la ciutat sobre la qual havíem de treballar és una ciutat que segur que té moltíssimes potencialitats. Per resumir-lo molt, Roses és una ciutat que en 30 anys ha passat de ser un poblet d'uns 5.000 habitants a una ciutat que frega els 20.000, que té 1.600 empreses, que té centenars de milers de visitants cada any, que té un pressupost municipal de 40 milions, que són uns 2.000 euros per habitant, que és molt més que la majoria de pobles del nostre entorn. Per tant, és un poble que segur que té moltíssimes potencialitats i que té moltíssimes coses que el poden fer magnífica. Però al mateix temps és una ciutat que té molts problemes encara avui en dia. És una ciutat que té, depèn de l'època de l'any perquè està molt estacionalitzat, però entre 1.000 i 1.500 aturats, una mitjana d'uns 1.300 aturats a l'any. Uns aturats, el 10% dels quals no tenen professió prèvia a la seva situació d'atur. I entre un altre 15 i un 20% a part provenen de sectors econòmics que molt difícilment tornaran a generar ocupació en el curt termini. Per tant, tenim tota una gran franja d'aturats que tindran una difícil reinserció al mercat laboral. A més, una ciutat que té una renda familiar disponible un 23% més baixa que la mitjana del país, que té un PIB per càpita un 35% més baix, que té una de les taxes de població en risc de caure en pobresa més altes, que té 2.500 habitatges buits al mateix moment, que té molts problemes d'accés a l'habitatge. I també teníem present que darrere de cada una de totes aquestes dades hi havia gent, hi havia persones, hi havia gent
que pateix i gent que necessita solucions i que necessita, que exigeix a les seves institucions legítimament que els ajudin. I davant de tot això nosaltres havíem d'entendre que tots els ajuntaments que ens han precedit no són els culpables de tota aquesta situació. I també havíem d'entendre que tots els ajuntaments que vindran després de nosaltres, per molt que siguem nosaltres o sigui un altre, segur que tampoc tindran totes les eines per poder resoldre-ho tot. I havíem de tenir també la valentia d'explicar això a la gent amb plena sinceritat. Però seguidament que els expliquem això els havíem d'assegurar una altra cosa. Havíem d'assegurar-los amb tota la seguretat i amb tota la convicció. Que és que el que sí que els garantíem és que mai deixaríem de preocupar-nos per ells. Que mai perdríem de vista aquesta realitat i que independentment de que teníem més o menys eines per poder-la canviar, nosaltres la tindríem sempre present. Intentaríem ser sempre útils. I això, aquest principi, un altre principi que teníem claríssim. I volíem ser útils, per tant, independentment de quina fos la situació que ens toqués treballar. Nosaltres, com he dit, volíem guanyar. De fet, volem guanyar encara. Però les passades eleccions encara no va poder ser. Ens va tocar liderar l'oposició. Molt bé. Doncs també des de l'oposició hem de ser útils. També des de l'oposició hem de fer tot el que està a les nostres mans per intentar ajudar la gent. I tenim molt poques eines. I tenim a davant un govern que constantment intenta desanimar-nos i que ens posa totes les traves administratives que poden i que saben. I que intenten eliminar la política del ple, que ens enfronten constantment amb els tècnics a una acció que segurament no beneficia ni nosaltres, ni ells, ni la institució, ni els ciutadans. Però malgrat tot, la nostra obligació era intentar ajudar la gent. I per tant, no ens hem cansat al llarg d'aquests 2 anys de posar sobre la taula tots els projectes, totes les iniciatives, tots els debats que creiem que d'una forma o altra, en menor o major mesura, podien ajudar a millorar la realitat de la gent en algun àmbit. I això és exactament el que hem estat fent. I això ha molestat a molts. Per una banda, ha molestat alguns que governaven, perquè a ningú li agrada que quan estàs governant tu sigui des de l'oposició que et marquen l'agenda. I que quan des de l'oposició diguen, doncs aquest mes parlem d'agressions sexistes. Doncs tothom parli d'agressions sexistes. I a tu potser no t'interessa massa tocar aquest tema, però te l'han colat a l'agenda. Tampoc els agrada perquè quan veus que la teva alternativa es mou molt, la cadira que fa 30 anys s'ocupes comença a trontollar. I quan et trontolla la cadira estàs incòmode. I per tant això molesta. Però també cal dir, per ser justos, que també hem molestat a una altra part de l'oposició. Oposició que malgrat compartir oposició al govern, segur que en cap cas compartim cap projecte o molt pocs projectes. Una oposició que en alguns casos, si es passa més de mitja hora a la setmana a l'Ajuntament, comença a rondinar. I que evidentment de presentar iniciatives i propostes ni parlar-ne. I a aquesta oposició tenim un altre grup que es mou molt i que fa moltes coses, els fa posar en evidència que ells en fan poques. I després hi ha una altra oposició, que és aquella que està acostumada a fer molta fressa però poca feina. I que té una voluntat gairebé obsessiva d'intentar substituir l'actual govern per interessos, per cert, que es remunten abans que alguns de nosaltres naixéssim. Però que en tot cas tenen l'opció d'intentar-lo substituir independentment del que vingui després, sense parar-se a pensar en un moment en si el que vindrà després serà millor o pitjor. I a uns i a altres els hi han dit no. Els hi han dit que nosaltres estàvem allà per fer coses diferents, per representar visions diferents, per defensar projectes diferents i, el més important, per defensar interessos diferents. I que d'això no hi podíem renunciar, perquè si renunciàvem a això, renunciàvem a tota l'essència mateixa del nostre projecte. I no estàvem disposats a fer-ho. I aquests 2 anys, això és el que els hem demostrat i el que hem intentat demostrar a la ciutadania. Perquè per ser justos, si haguéssim de fer un resum general sobre què hem fet aquests 2 anys, podríem dir que aquests 2 anys ens hem dedicat a demostrar coses. Què hem demostrat? El 2015, alguns deien, són molt joves, són molt inexperts, diuen coses molt maques però no tenen massa fonament al darrere, no faran res, no connecten amb la gent, es cansaran de seguida. Doncs a les eleccions del 2015 els hi vam demostrar que quan ens hi posem som molt difícils de poder parar. I després vam entrar a l'Ajuntament. I llavors van dir, bueno, res, això, 2 dies. Els agafarem i els direm, vinga, 2 tinències d'alcaldia, 4 bons sous, l'ENIC, turisme, promoció econòmica i tot el que li agradi, en Gerard, educació i no sé quantes coses més, la Vero el que demani, esport, joventut i tal,
i en aquest en Joan deixem-se portaveu perquè ara vol parlar en públic i tal, bon sou al final de mes, que pugui ficar-se al compte de Twitter i ja està. I llavors altres ens van dir, bueno, aquests farem algun pacte contra natura si fa falta, incloent l'extrema dreta sense cap mena de pudor, en aquest noi que li agrada molt fer-se selfies i donarem l'alcaldia, els altres també uns bons sous i nosaltres ens dedicarem a acampar lliurement per l'Ajuntament, defensar els nostres interessos urbanístics sense ningú que ho controli. I a uns i a altres els hi han de mostrar una altra cosa. Els hi han de mostrar que som extremadament difícils de poder canviar. I llavors hem demostrat aquestes dues coses. Hem demostrat a alguns que estan dins l'Ajuntament i hem intentat demostrar-ho a la gent que està fora. Però ara encara ens queda feina per fer. Encara hem de demostrar una cosa més. I crec sincerament que si seguim treballant, si seguim per aquest camí, si seguim endavant com ho estem fent ara, si seguim comunicant a tothom bonament la feina que anem fent, ho aconseguirem. Però per aconseguir-ho, per cert, aprofito per dir-ho, necessitem també la vostra ajuda. Perquè quan nosaltres parlem en primera persona del plural, us incloem a tots vosaltres, perquè tots vosaltres sou part del nostre projecte. I el que ens queda per demostrar a tots plegats, i que a partir del 2019 estic seguríssim que podrem demostrar, és que les roses que volem és unes roses que ajuda la gent, és unes roses que cuida els seus ciutadans, com deia la Fanny, és unes roses que mira el futur, que es desenllaça de la rèmora d'un passat al qual molts volem perdre de vista. I per tant, per sobretot, el que ens queda per demostrar i el que haurem de demostrar a partir del 2019, n'estic segur, és que serem enormement difícils de poder oblidar. Moltes gràcies i visca Roses!